que no sé si recordeu el que va passar en una roda de premsa del Mundial fa un parell de setmanes, que un periodista espanyol va intentar preguntar en castellà i li van dir que no, que la llengua oficial d'eixa roda de premsa en aquest moment concret, perquè crec que afectava Marroc i Brasil, i li estaven preguntant a un jugador del Marroc que jugava a la Lliga Espanyola i de fet que era nascut a Madrid, crec, no ho sé exactament, que la llengua oficial era el portuguès per Brasil, l'àrab pel Marroc i l'anglès pel Mundial. I estaven a Mèxic, Estaven a Mèxic. I no sé si vos en recordeu el sidral, el canyaret que es va muntar. Quan això ho han fet milers de vegades els espanyols, no a Espanya, sinó així a casa nostra, en una roda de premsa en un equip català que pregunta... Vale, en valencià lamentablement no passa, vull dir, perquè en fi, podríem parlar-ne molt, però vaja, un equip català, un periodista català que pregunta en català i de seguida tens tots els mitjans de comunicació espanyols atacant que imposició, que vergüenza, etcètera, etcètera. I en aquest cas tenies l'exemple contrari, ha sigut un escàndol enorme, ha fet a la FIFA rectificar, que això també diu molt de la importància. Clar, en aquest sentit, clar, Mèxic, la llengua oficial és el castellà, evidentment, no? Vull dir, que tens la importància de tindre un estat darrere i el que estava comentant també Josep. Vull dir, la força i la mentalitat que tens en l'aprenentatge cultural de segles i segles, no? Però vaja, vull dir, això de genocidis ja heu vist com teníeu a Iñaki Gabilondo negant-ho en televisió fa 4 dies, no? Vull dir, fins que... En fi, però és que, vull dir, el problema no és el Gabilondo, el problema és que això és la doctrina d'estat i que és doctrina oficial. Aneu a qualsevol llibreria de l'estat espanyol, consulteu els títols més venuts d'història i si haguessin estat publicats a Alemanya, en alemany i referit a una altra cosa, estarien tots els seus autors en la presó. Vull dir que, no sé si m'explique, sense voler dir que haurien d'estar en la presó. Vull dir que això és molt bé. No, però en el que... És que en aquest sentit és espectacular, no? La gent, perquè hem de tindre també en compte una cosa, que és que no qualificaré si és majoritari o minoritari, però que hi ha una gran part importantíssima d'espanyols que tenen un odi rabiós absolut contra tot el que no siga la seva llengua, això és així. I ho podeu comprovar en qualsevol moment. Per exemple, tan simple com entres a Facebook, te trobes una publicació absolutament innocent d'estes típiques que fa una acadèmia d'aprenentatge de llengües en què és una xica que diu una paraula en castellà i al costat una altra xica que diu una paraula en català per a traduir, que això és un típica plantilla de vídeo de TikTok en què un diu la paraula en la seva llengua, un altre la paraula, i si és en castellà i és en català tindràs milers de comentaris. Vull dir, a mínima que si n'hi ha 1.000 comentaris, per exemple, com a mínim 200 seran de habla espanyol, que rebuf, no, que tal, que no sé què. I això passa sempre, de manera constant. Vull dir, per exemple, en el cas de Consum, vàrem tindre fa ja uns anyets, Consum és una cooperativa valenciana de supermercats, no? Vam tindre un cas fa uns anys en què Consum cada vegada ha anat etiquetant menys en valencià. Vull dir, de manera que ara l'etiquetatge en valencià significa que tu tens, per exemple, un suc de pinya i està tot perfectament en castellà i menudet, en un racó te posa pinya, P-I-N-Y-A. Suc de pinya i ja està. I és l'etiquetatge en valencià. Doncs fa uns anys Consum va eliminar això. Vull dir, això menudet, que l'has de buscar, l'has de trobar, no? Es va fer enrere perquè, clar, evidentment, els socis cooperativistes és una empresa que té una certa, jo què sé, vull dir, que encara té una certa base de gent que, aquestes coses, com jo què sé, que menys, no? I es va haver de fer enrere. Però la raó que hi havia darrere, que no va eixir, però que tots la sabem, és que, clar, Consum distribueix a tot l'estat espanyol i hi ha molta gent a l'estat espanyol, insistisc, no la xifraré, però és molta gent que simplement veure menudet en una lupa suc de pinya li produeix odi i rebuig. En una enquesta que es va fer en el... Acaba. En una enquesta que es va fer sobre actituds lingüístiques en el Baix Vinalopó fa uns anys va eixir que a Santa Pola, concretament, que ha crescut molt els últims anys d'estiuejants, etcètera, segones residències, madrilenys, això,
hi havia una part, al voltant d'un 20% de respostes que manifestaven sentir-se molt incòmodes o incòmodes en sentir parlar valencià. Vull dir, tu sents bon dia i me sent molt incòmode.